nascut d'una mateixa mare i d'un mateix pare. Alçaren les seves llances l'un contra l'altre fins que moriren. Però mireu, ara s'acosta Creó, Un nou rei per a un nou ordre de la ciutat. Per fi aquesta ciutat ha escapat de l'esclavitud. Què en dius de nou? Els dos germans s'han mort mútuament l'un a l'altre. Ells dos estan deguts sobre una torre, mentre que la ciutat s'ha salvat. Oh, negra maldició de nit i la seva estil. Un fred terrible entre l'alcohol. S'ha conduït la maldició en la mort dels dos germans. Vosaltres, amigues, Antígona i Ismene, Eleveu un gran fúnebre pels vostres germans. He d'anunciar-vos que s'ha decretat que a Teòcles se'l sepulcre no fos acabada de la terra, perquè el seu germà, Polinices, sigui regallat fora de les muralles i que no se li doni sepultura per a que s'esmenti els dos. Què saps d'aquest edicte que ha promulgat el general? No en sé res des que s'han matat l'un a l'altre els nostres germans. Ja sabia que Creont t'ha atorgat honors fúnebres a Teòcles i deixat sense honor Polinices, tot prohibint que cap ciutadà li doni sepultura. Qui no veig que l'edicte el condemnarà a mort. Què vols que faça, germana? Vull saber si t'afegiràs a les meves mans per donar descans al mort. A pesar de la prohibició, imprudent, què mos sofrirem si transgredim l'autoritat del tirà? Fes el que vulguis. Jo donaré sepultura seguint les ordres dels déus. Sóc incapaç d'actuar contra l'edicte del tirà. Què passa? Heus de ser l'autora del fet. Hem agafat la ment del terra del cadàver. Què passa? Aquesta dona estava ja amb terribles imprecacions mentre enterrava el cadàver. Escampava pols sobre ell i amb una xera de fons oferia una triple libació. I tu afirmes o negues haver realitzat aquests actes? Firme haver-ho fet, mai ho negaré. Coneixies l'edicte? Sí, ell coneixia. I sabent que has transferit les lleis? Jo no crec en les teues lleis. Les lleis d'un home que van en contra de les lleis no escrites dels déus. Les teues amenaces no preocupen. Encara que sigues filla de la meva germana, no escaparàs de la mort més terrible. No t'avergonyisses? No és cap vergonya mostrar pietat a dos germans nascuts de les mateixes entranyes. Ni després de mort l'enemic pot esdevenir amic. Jo no estic feta per compartir l'odi, sinó l'amor. No sé cap a on mirar. Tot i que tinc a les meues mans els destruïts i sobre el meu cap s'ha batut un destí massa difícil per poder-lo superar.